Bé, gent, aquí tenim ja que m'ha arribat la comanda aquesta nit. Sempre ho haig de dir, gràcies al meu bon amic, el Dani, que és el meu enllaç directe amb internet i Amazon. I, bueno, han arribat les 3 coses que estava esperant i aquí ho veieu. Una d'elles era el gong, que això és pels inicis i finals de les sessions de Reiki. Ja ho veieu, porta això, porta aquest ganxet aquí. Això és el, diguéssim, no sé quin nom dir-li això. És la... bueno, que es fa servir per colpejar, no? Ja ho veieu que és molt maco, té una imatge d'un Buda. No sé si es veurà ara aquí amb el flash. Té una imatge d'un Buda gravada. I res. Està molt senzillet, un tamany discret i molt maco. Té un so molt... Això per una banda, el gong. I això, que hi havia algú que preguntava si era un morter per picar carn, i això, amb una mica d'imaginació, ja es veu que no, això picar carn no. Això és un cuenco tibetà i fa la mateixa funció, semblant. És diferent perquè té un so diferent, ara ho veureu. Això normalment és quan l'obertura d'una sessió de meditació o per exemple amb el Reiki, quan faci les sessions de Reiki aquí a casa, doncs és l'obertura i pel final. Ja ho veieu que té un so molt... Bé, ja ho veieu. 2 coses, per una banda, el cuenco i això, en principi la ubicació ho deixaré posat així, les espelmes aquí darrere. Aquí tinc aquesta figura també, que són 5 espalmetes petites, que això tinc els recanvis aquí baix ja. Aquí sota tinc els recanvis. I aquí darrere la ubicació anirà a la tablet, que la tablet no la faig servir gaire per altres coses i la funció és posar música i és el que acompanya les sessions del Reiki. En aquest cas tinc posat Kitaro. I ja ho veieu que casualment en aquest vídeo que he trobat surt un gong. Surt un suport i surt un gong. Doncs això seria la situació. I el tercer objecte, a part del gong i del cuenco tibetà, m'ha arribat molt ben embalat i m'ho ha portat el Dani aquí a casa. I el tercer és aquest, que fa patxoca, que és grandiós, i porta 3 rotllanes. És l'atrapasomnis, que també el volia, per emportar-se les males energies de la persona que ve. I com que la sessió de Reiki també porta a vegades el somni, doncs és el moment de llavors que quedin tots els malsons aquí, atrapats amb l'atrapasomnis. És preciós, la veritat que vaig canviar d'última hora perquè m'ho va dir el Dani que hi havia un altre i em va enviar la foto d'aquest i la veritat que em va agradar. És molt gros i tinc que canviar, fer un canvi que també m'ha agradat, ara ho veureu. Bueno, aquí ja l'he grapat a dalt de tot el sostre, llavors queda aquí una alçada, com que darrere no hi va foc, ni van espelmes ni res, no hi ha cap perill de que s'hi cali foc. I, bueno, ara aprofitaré després de fer unes fotos també de cada objecte, però ja veieu la perspectiva, hi ha la llum aquesta que teníeu, que ja aneu a veure, amb aquesta tela de Bruce Lee, que tinc dos bombetes aquí, queda una llum així interior molt discreta. Aquí la llum de la lectura de les cartes, amb la tauleta, ja ho havíeu vist també. I el canvi que he fet ara és aquesta... Hi havia un quadre aquí que no m'agradava, que no... I vaig penjar aquest que em van regalar fa temps, la imatge de Crist, posant la mà sobre el cap
deixebles que hi havia, uns seguidors, i la imatge del colom de la paloma aquesta al cel. La veritat que això sí que he vist que enganxava més amb tot el tema de les energies i el tema espiritual. Aquí segueix el pòster dels xacres, amb la il·luminació que ja aneu a veure. Us ho torno a encendre perquè ho veieu, els neons aquests de llum, que també... I per als xacres és important perquè així a la persona li has de donar una explicació de tot el que estàs fent i el que fas i com repercuteix en el seu cos. Cada centre d'energia vital, doncs a causa psíquica, desencadena una dolència o un mal al físic, al cos físic. I aquí el diploma, el títol, que això sense títol no es pot fer res, ni treballar, ni fer res. I aquí ja ho veieu, el títol de Reiki, que em vaig treure a Manresa. I res, no hi ha més. Aquí ja ho havíeu vist, que tinc el paper, que l'altra vegada vaig dir per error paper de cuina, no és paper de cuina, ja es veu. Són rotllos que és per canviar cada vegada, cada visita, canviar la camilla, posar un rotllo de paper, com fan en els hospitals o per higiene, i fundes també de roba, que això també estic pensant en comprar-ne per internet, i fer una comanda i tindre una quantitat. Res, la camilla ja l'havíeu vist i queda distribuït així, o sigui, doncs, queda aquella torreta allà, que tinc el moble aquest negre. Després a la zona, diguéssim, de lectura de cartes, el quimono de karate, que el faig servir per treballar, quan faig reiki, amb les sabatilles aquí també a punt. I res, aquí bastants articles que hi ha, espelmes i guants, i cremes, olis, diferents coses. I ja està. I després aquí tovalloletes, llibres, que també del cos humà, dels xacres. Bueno, diferents d'allò. Un calentador que pot ser molt necessari en moments concrets perquè la persona a vegades pot reaccionar amb que tingui fred. I res. I ja ho veieu que ara ha quedat, crec, bastant complet. Jo crec que ja no hi haurà cap canvi. En principi tot queda així. El quadre aquest és el canvi que he fet aquí. I el diploma, el quadre dels xacres, el pòster dels xacres, amb els neons d'il·luminació. I aquí, doncs, les últimes adquisicions que esperava ja i que eren els detalls que em faltaven per culminar aquest espai. Ja ho veieu. El cuenco tibetà, per aclarir dubtes d'algú que preguntava si era per picar carn, doncs no. És un cuenco tibetà, és pels inicis i per les finalitzacions de les sessions. Ara escolteu. Un so preciós, És petitet, no és una bestiesa, i això també és discret, és el gong. Ara, de moment, ho deixo aquí posat així, però té un ganxet aquí al costat, que no sé si ho veureu, aquí al costat, que es desafina la càmera. Aquest ganxet d'aquí que hi ha és per penjar el ganxo aquest. Llavors queda això. Molt maco, molt maco. Ara veureu que ho penjaré i veureu com queda. Ja està. Queda la bola aquesta, el palet aquest, que és per picar, doncs queda penjat al costat. I ja està. I això queda de decoració fins que ho fas servir. La tablet amb la música, que no falti, l'acompanyament musical, perquè tot forma part del mateix. L'ambientació és molt important, a part del que tu transmets a la persona, doncs la il·luminació, hi haurà moments que posaré les espelmes, depèn del dia, depèn de la persona.
I, bueno, depèn de l'energia com jo la senti per fer un pas o un altre. Doncs bé, aquí ha quedat això, l'Atrapasomnis, que m'ha agradat molt, la veritat, quan l'he obert. Anava tot molt ben embalat, molt ben empaquetat, i molt bé. I el Dani, un amic collonut. Gràcies, Dani, ja ho saps, que sempre t'ho dic, però una altra vegada, gràcies. I ja està, i aquí queda això. Doncs no hi ha més per avui. Ara faré unes quantes fotos i ho deixarem aquí. Ja veieu la perspectiva, l'entrar. Aquí hi ha la tablet amb el suport. La deixaré aquí, posaré ara, portaré el carregador per tindre-la enxufada. I aquí d'allò aquesta decoració d'espelmes, de 5 espelmes. El cuenco tibetà, el gong, l'Atrapasomnis, que ja l'heu vist, la taula, on treballaré amb les cartes, la camilla per fer el reiki i la decoració que queda aquí, els xacres, el quadre aquest, el paper de recanvi i el diploma del reiki. Doncs res, ara ho penjaré com actualitzat a YouTube i a la pàgina del Facebook, a les dues pàgines i res. I a punt ja perquè comenci a vindre gent i començar a retomar alguna que ja ho havia fet fa molts anys i que ho vaig tindre que deixar. Però ara poder és el moment de tornar-ho a començar, si Déu vol. I si les energies s'ajunten per fer-ho possible, doncs aquí estarem. Vinga, una abraçada a tothom i espero que us hagi agradat aquesta nova adquisició, aquests 3 objectes. I acabem amb això. El gong, el cuenco tibetà i l'Atrapasomnis. I apa. I amb la música de Kitaro, de la Ruta de la Seda, que no falti. Una abraçada.